Bon dia i benvinguts a un altre vídeo. Avui parlarem sobre com organitzar les finances en parella. Molt bé, mireu, en aquest Excel haurem d'organitzar les dades en tres grans columnes, d'acord? Per tant, atenció, perquè ens serà superútil per poder-nos organitzar superbé les nostres finances en parella. Per tant, comencem. Bé, mireu, començarem d'esquerra a dreta per organitzar-nos bé. Mireu, tal com veieu aquí, a la primera gràfica a l'esquerra, veureu que hi ha les despeses conjuntes. Què haurem de ficar aquí? Doncs bé, aquí haurem de ficar totes aquestes despeses que tenim conjuntament. Per tant, serà molt important poder-nos assentar i revisar aquestes despeses que haurem de pagar els dos. Aquí, per exemple, tenim alguns exemples, com per exemple el lloguer, els subministraments, que serien el gas, aigua, llum, les escombraries, l'internet, si el compartim, tot el que seria supermercat i menjar, i aquí podríem anar pensant a veure si n'hi ha algunes més. Tot això veureu que se'ns recull aquí sota on diu despeses conjuntes, que està en vermell. Aquí seria, per exemple, en aquest cas, doncs aquestes dues persones tindrien unes despeses mensuals de 1.167 euros. Molt bé. Fixeu-vos que això serà molt important, que les despeses anuals les haurem de dividir entre 12, perquè el que a nosaltres ens interessa és veure cada mes què hem de pagar, perquè serà l'aportació que haurem de fer. Sí? Per tant, continuem. Si ens en anem a la taula del mig i la de la dreta, que acaben sent bastant el mateix, veurem que s'organitzen de forma molt semblant unes amb les altres, d'acord? Fixeu-vos. Aquí dalt tindrem el nom i el sou de la persona. En aquest cas, doncs, per exemple, tenim l'exemple del Joan i de la Maria. Sí? El Joan, en aquest cas, cobra 1.500 euros i la Maria 1.600. Val? A sota veureu que haurem de fer molt semblant a quan vam estar parlant, per exemple, de l'Excel del pressupost. Què haurem de fer? Doncs posar totes aquestes despeses fixes que tenim al nostre dia a dia. En aquest cas, per exemple, doncs el Joan veiem que té el seguro del cotxe, el permís d'assiguració, la ITV, un préstec personal. De la mateixa manera que estàvem parlant abans, totes les despeses anuals les dividirem entre 12, perquè, repetim, ens interessa saber què hem de pagar al mes. I, dit això, fixeu-vos que tota aquesta suma ens ho suma aquí on ens diu sou net. D'acord? Atenció aquí, perquè aquesta és una part molt important. Em direu, Bernat, però aquí el sou net no lliga amb això. No. Per què? Perquè el sou del Joan és aquest 1.500 euros, d'acord? Però el sou net el que fa és restar totes aquestes despeses mensuals al sou base i ens queda el sou net. Per què ens servirà el sou net? Doncs perquè a nosaltres el que ens interessa, per poder fer aquestes proporcions que parlàvem, és saber realment al Joan quants diners li queden després d'haver pagat les seves despeses fixes. I aquí és on ens ho diu, d'acord? Ens resta aquest 1.500 de les despeses mensuals que ha de pagar ell fixes. Sobretot fixes, les variables ja sabem que no les hem de posar. Per tant, al Joan li queda un sou de 1.140 euros nets. I a la Maria, per l'altra banda, fixeu-vos-hi bé que ell en aquest cas cobra més, cobra 1.600, les seves despeses són inferiors, fixes, i per tant el seu sou net li queda més alt, 1.540 euros. Per tant, tenim ja els dos sou nets, que a partir d'aquí és on farem les proporcions de cada mes l'aportació que haurà d'aportar cadascú. I aquí ens n'hem d'anar, doncs, aquí sota. Fixeu-vos, un cop tenim els dos sou nets, aquí sota ens dirà quina serà l'aportació que haurà de fer cadascú perquè puguem cobrir aquestes despeses conjuntes que veiem al principi. Doncs bé, fixeu-vos, en el cas del Joan, l'aportació serà d'un 43%. Per tant, això suposarà 496 euros. I en el cas de la Maria? Doncs bé, en el cas de la Maria serà del 57%. Per què? Doncs perquè cobra més. Sí? Li queden més remanent del seu sou. D'acord? Per tant, tenim els 670 euros. I aquí ja ens fa la proporció. En el cas, per exemple, ara imagineu-vos que la Maria tingués una despesa extra, imaginem-nos que tinguéssim cada mes que es hagués de demanar un crèdit i hagués de pagar 300 euros, la proporció aquí ja ens canviaria. Fixeu-vos que aquí ara ja s'ha igualat, un 48 i un 52. Per tant, quasi podem dir que és el 50%. D'acord? Per tant, a mesura
que això es vagi modificant, hem de poder anar revisant aquest pressupost de despeses en parella per poder equilibrar la balança i que sigui una aportació equitativa i equilibrada. Molt bé, l'últim apartat que serà molt útil és aquesta part d'aquí que veieu, que us estic assenyalant, que hi diu oci i estalvi. Vale? Per què serveix això? Doncs bé, aquí el que ens servirà és perquè, veieu, fixeu-vos que aquí ja tenim un 30 i un 20, que ens ho compta aquí sota, aquests 546 euros, i això és perquè, per exemple, imaginem-nos doncs, que amb la nostra parella volem aportar un extra per poder, per exemple, sortir a sopar fora. Vale? I en aquest cas, per exemple, ells dos han acordat que ficarien 30 euros cadascun, un total de 60. Doncs aquesta extra, per si algun dia doncs, volen anar a sopar fora i volen pagar doncs, a la compta comuna, hauran d'afegir-ho per poder sortir i fer algunes activitats que vulguin sense haver de després haver de tornar aquests diners a la compta comuna. I a sota, doncs de sota funciona de la mateixa manera. Aquest 20 és els estalvis que vulguin aportar cadascú al compte, o una guardiola o el que ells vulguin. En aquest cas és 20. D'acord? Això ens servirà molt bé per poder anar fent aquest revenent d'estalvi per si després ens en volem anar de vacances i volem tenir aquest pico per poder-lo agafar o simplement per anar fent un coixí. Aquest fons d'emergència que ja sabeu que en parlem molt sovint, doncs, per exemple, per començar-lo a fer en parella o amb diferents qüestions que s'us puguin acudir a vosaltres. En definitiva, fixeu-vos que la importància és que tinguem en compte que l'oci que anem a fer a fora el puguem també registrar i els estalvis que nosaltres vulguem anar fent com a parella també els puguem anar registrant. Els totals, fixeu-vos que en aquest cas, tant el Joan com la Maria, a sota, aquí en vermell, serà el total, sumant l'aportació que li toca més el que han decidit aportar conjuntament, ens sortirà aquí sota. En aquest cas, segons el pla que hem anat veient, el Joan hauria de pagar 546 euros i la Maria 720. I amb això tindríem un pressupost molt clar i concís de com poder-nos organitzar les despeses amb la nostra parella. Espero que us hagi agradat i si voleu saber més vídeos sobre Excel o qüestions, em seguiu al meu perfil.